El darrer programa del Jam Session ha arribat a la fi. Abans de dir-vos adeu, per això, podeu gaudir d'unes imatges que va gravar la unitat mòbil de Televisió de Cardedeu a Sant Esteve de Palautordera. Va ser un concert de música on van tocar Jaume Sisa, Pau Riba, entre d'altres. El programa Jam Session, com ja us he dit, ha acabat. S'ha acabat la temporada, estem a finals de juliol, estem farts de treballar, estem farts de fer el Jam Session, però volem gaudir amb vosaltres del darrer aconteixement amb els Jam Session Maníacs, que serà la festa del Jam Session, que es farà a Cal Paó el 12 de setembre. Evidentment, el Jam Session tornarà la temporada que ve amb més canya, amb més força, més frescos, després d'estar un mes de vacances tocant-nos els nassos a la platja. Jam Session Maníacs, que passeu un bon estiu, que passeu una bona temporada i fins al setembre a la gran festa del Jam Session! Bones vacances! Adéu! Uah! Us estimem! Toma allà! Adéu! Aneu a la platja a posar-vos moreros i no ens toqueu més els nassos! Vinga allà! Vinga, adéu! Bones vacances, nanos, que estic fart! L'altre dia vaig haver d'anar a urgències. I el municipal aquell de l'entrada em va dir que com me deia. Jo li vaig dir Pau Riba i ja es va fotre a riure el tio. I es diu, bueno, què li ha passat? Dic, mira, anava en globo i a l'aterrissar vaig fotre una costellada. Perquè ho tenen molt estudiat tot, però l'aterratge... I el tio vinc a riure, no? I em diu, bueno, pues doni'm els papers. Dic, home, és que no tinc papers. Perquè els vaig perdre amb la costellada, no? I em diu, vinc a riure. I al final... Diu, bueno, bueno, és igual, ja el faig passar. I, total, em van receptar un colocatil. Cançó dedicada als bocamolls i en especial a una espècie de bocamolls de l'Empordà i de per tot arreu que en proliferen cada vegada més, que és la raça dels polítics. Sobretot quan tenen el període. Ai, amic, tu a mi no em fas ni fu ni fa. Saps molt bé que això que em dius no em va ni em ve. Causa ponent. Les ponències mai no fan passar la fam. I els teus mots són imponents, bunyols de vent. Dius que s'han de pondre uns ous, però en realitat... Mentre ja ens els fas menjar, no
me'ls vas ponent. Ai, Déu meu, quins ous, quins ous, quins ous que tens. Na, na, na. No són aliment pel cos ni per la ment. Ai, quins ous, quins ous, quins ous, quins ous que tens. No ens agraden gens ni a mi ni a l'altra gent. Assegeu la tècnica de l'ou com balla. Dururum, i aprendreu la ciència de fer ballar un ou. I si voleu que ballin, fem-li una ballada. Més no, que són fràgils i després ens dol. Fas de gall quan la gallina no és al ball. I així mai no veuran el niu els ous que dius. Si ens fas perdre el temps amb coses que no tens. Quan ens vulguis vendre el vot, hi haurà rebot. Ai, Déu meu, quins ous, quins ous, quins ous que tens. No són aliment pel cos ni per la ment. Ai, quins ous, quins ous, quins ous, quins ous, quins ous, quins ous que tens. No ens agraden gens ni a mi ni a l'altra gent. Assegeu la tècnica de l'ou com balla i aprendrem la ciència de ens dol. Després ens dol. Després ens cou un. Llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa. Mm.
colors i de perfums. Heus aquí, a Blancaneus, amb Pulgarcito, els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili en Simba. L'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, després tots en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha. Bona nit, senyor King Kong, senyor Astèrix i en Taxi Kei, Roberto Alcázar i Pedrin, l'home del sac i en Patufet. Senyor Charlotte, senyor Bélix i en Pinotxo, ve amb la Monius agafada del bracet, i a la dona que ven globus, la família Ulisses. Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tres dos en parem com a casa meva, a casa vostra, si és que hi ha. Cases d'algú. Na, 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 Hola, Jaimito! I doña Urraca, i en Carpanta, i Barba Azul, i Frankenstein, i l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan. La Monachita! La senyoreta Marieta de l'ull viu ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual. La Pepa Maca
i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, després tots en farem un a casa teva, a casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 han arribat la fada bona i Ventafocs, en Tom i Jerry, la bruixa Calixta, Bambi i Moby Dick. El caganer. En Cocoliso i en Popé. Ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem i allò farem.